L'excepció que més costa de recordar és quan tenim un article determinat femení singular, la, seguit d'una paraula en femení. Prenem com a exemple la paraula informació, que és femenina, la informació, no la informació, sinó la informació, i seguirem les tres condicions de l'algoritme per entendre el pas a pas del minimax, màxim rendiment, mínim esforç. Condició 1, que la paraula siga femenina. La informació ho és. Condició 2, que la paraula comença per i o u, o h muda i, h muda u. Informació comença per i. I la tercera condició és que la primera síl·laba siga àtona. És a dir, que la síl·laba tònica no siga la primera síl·laba. En la paraula informació tenim que la síl·laba tònica és l'última, o, informació. Per tant, sí que es compleix que la primera síl·laba és àtona. Per tant, informació no s'apostrofa, és la informació. L'illa no constitueix cap excepció. Per què? Illa és una paraula femenina. Comença per i, d'acord? Per tant, de moment es compleix la condició 1 i la condició 2. Però la condició 3 ja no, perquè illa no comença per síl·laba àtona, sinó tònica. No tenim cap problema, no hi ha cap problema. S'apostrofa perquè comença per vocal i au, encara que siga femenina, com si fos masculina. Observem els exemples bàsics de la taula. I ara intenteu omplir els buits de la taula, aquesta. Vocabulari interessant. Quan donem per fet que una cosa es produirà sí o sí, podem dir hi pots comptar, o ja hi pots comptar. Què vol dir? Dalo por hecho. Per descomptat. Esclar. Esclar que sí? Esclar. I la traducció de la paraula en castellà parte és comunicat, que pot ser d'incidència per mal comportament, meteorològic, d'accident. Exemple d'aplicació: ponerle un parte a alguien, fer-li un comunicat a algú. I això és tot per ara.